Secretari portaveu del Partit Socialista en València, bona vesprada. Sí, m'agradaria que fera una valoració de lo que està vivint esta vesprada a l'Olleria. Pues lo que estic vivint és l'emoció que viuen molts pobles com este de l'Olleria, disfrutant amb els companys i amics d'ací del poble d'aquestes festes que hem de potenciar, hem de seguir augmentant i entre tots fer cada vegada més grans. Estic molt content de participar en elles, és la primera vegada. Al poble sí que el coneixia, però en festes no, i segurament no serà l'última. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, gràcies.